L'origen d'això va ser que a la meva etapa final de l'MIT vaig tenir el plaer el professor César Hidalgo de l'MIT Media Lab va venir al nostre programa a donar una classe de teoria de xarxes. Jo, evidentment, estava familiaritzat amb el camp a través del meu pare, que sabeu que té una habilitat genial específica en el camp de les matemàtiques, més enllà de l'enginyeria civil, i llavors em va apassionar aquesta classe del professor Hidalgo. I vaig començar a desenvolupar algunes intuïcions que pensava que podien donar resposta a reptes que, atacats d'una manera unidimensional i tradicional, no se'ls estava donant la resposta adequada. I es parlava molt de smart cities, es parlava molt de grans paraules i de paraules molt ambicioses, però si un revisava una mica bona part de la metodologia, realment és molt qüestionable i hi ha gent que ven molt de fum. Llavors, els problemes que tenim actualment són problemes, últimament, que poden parlar de tecnologia, poden parlar de l'urbanisme o poden afectar altres camps del disseny i de la tecnologia, però en últim terme són factors humans. I aquests problemes humans, en funció de com els ataquem, estarem o no estarem en condicions de donar-los una resposta solvent. I com a persones, en el pla personal però també en el professional, cada decisió que prenem hem de ser conscients que té dos tipus de conseqüències. Té un tipus de conseqüència immediata, local, a les persones que ens envolten, i té una conseqüència pel que fa al sistema, canviant el sistema en el qual necessàriament operem perquè no ens movem en el camp del sistema d'àtoms de Demòcrit, que estan totalment no interrelacionats entre si, sinó totalment aïllats i sense relació entre ells.